s'ha recuperat els 6 dies de festival, però evidentment aplicant totes les mesures que s'han anunciat de darrera hora, aquesta última setmana, per poder-ho fer d'una forma segura, totalment higiènica, i amb, doncs, que la gent estigui còmoda, però a la vegada que no perdi la il·lusió. O sigui, la majoria de sessions se celebren, i les dues sessions de matinada, que per un tema, doncs, evidentment, de seguretat no es poden celebrar, doncs s'han redistribuït amb altres sessions del festival. Per tant, la gent podrà gaudir del Festival Nits a l'Atlàntida, a més amb un espai que és molt ampli, una renovació total d'aire, i aquí a la bassa, on hi ha una zona de menjador, amb els serveis de restauració molt clars, i una zona que en diem sala de cinema, perquè ho és, on la gent pot veure el cinema.